asistentes que habéis venido a este festival del 20 aniversario del Club Folclóric Lodrá de Valencia. Agradeceros el poder contar con vuestra presencia en este día tan especial para nosotros como es el 20 aniversario. Esta tarde les vamos a ofrecer muchas de las danzas y cantos que a lo largo de estos años hemos interpretado en nuestras actuaciones, desde nuestros comienzos en 1995 hasta la actualidad. Los participantes de hoy están compuestos por los miembros del grupo y la escuela de danza Lodrá, pero también por antiguos miembros y por colaboradores que en tantas ocasiones nos han apoyado. A todos ellos, agradecerles enormemente lo que han hecho y lo que siguen haciendo para que el grupo siga progresando. Lodrá, nuestro grupo, se creó a instancias del primer director de Itaca Espacio Cultural, Luis Atiliano Britos, amante como nadie de Valencia y sus tradiciones, el que propuso el nacimiento de un grupo de danza en donde no solo se buscara la técnica, sino también todo el amor a las grandezas de nuestra tierra, rescatando los valores y la alegría que nos caracterizan. En un principio, cuando todavía no teníamos ni nombre, fue dirigido por Maribel Portillo Belmonte, la que además nos enseñaba las danzas con especial cariño, hasta que tuvo que desplazarse al norte de España, y que está aquí presente después de un largo viaje hasta Valencia que ha realizado para estar hoy con nosotros. Gracias, David. De nada. Así que ya en 1995, Fernando Gea Navarro se hizo cargo de la música y David Ferrén Balaguer de la danza y comenzaron esta andadura. Recordar también a la figura de nuestro primer maestro, Enric Martí y Mora, que con tanta paciencia y afecto nos enseñó los primeros bailes. A todos ellos les agradezco de todo corazón su esfuerzo y dedicación para que este sueño fuera posible. Y también agradecer al actual presidente de Itaca Espacio Cultural, don José Manuel Alabau Mamblona, el apoyo y aliento que siempre ha demostrado hacia nuestro grupo folclórico. Muchísimas gracias a todos. Y ahora voy a dar paso a nuestra formidable presentadora, María Victoria Selma, que de cada canción nos irá narrando una explicación para que podamos entender qué es lo que estamos realizando. Autoritats, Federació de Folclore de la Comunitat Valenciana, associacions culturals, ballaors, músics, cantaors, que sé molt bé que esteu ahí i que us feu costat en el dia d'avui. I ara una salutació, en permís de tots especial. Welcome, Mrs. and Mr. Sanhong. I wish you your presence here and the joy of our festival. I know you like the traditions, Valencian traditions, music, song and dancing. Good evening and thanks for coming. I dit això, és un senyor que és oriental, és professor de la Politècnica i ha tingut a bé vindre-s'hi. Porta molt poquet de temps en València, però València ja li ha tocat el moret. M'ha contat que ha estat inclús
busca la música valenciana i les danses valencianes per internet per a posar-se al dia, així com molt de mèrit. En València som acollidors i quan un sospira per la nostra és que hi ha que agrair-li, veritat que sí. Després, a tot el públic en general, siguen tots molt benvinguts a aquest acte i esperem que passen una velada agradable, veritat. El grup de folclore, l'Odra Calat, té el plaer de compartir amb tots vostès l'alegria de celebrar el seu 20 aniversari en el món del folclore. Us presentem un espectacle que serà un breu recopilatori d'estos 20 anys, de tal manera que anirem desgranant a poc l'essència d'este grup, a la vegada que projectaran algunes fotografies que són significatives per a ells. I ja sense més dilació, perquè vostès el que volen és sentir música, ballar i que mos cantin, veritat que sí. Ja tenim la rondalla preparada, tenim els cantaors, endavant pues mos falten només els balladors, endavant pues el grup folclòric l'Odra Calat de València. Els diré que tot va començar l'any 1995, quan un grup d'amics, en certes inquietuds pel folclore valencià, pensaven que podrien aprendre a ballar i fins i tot arribar a formar un grup de danses, per la qual cosa calia buscar un bon mestre, i el trobaren en la persona d'Enric Martí i Mora. Avui el recordem en molta estima, que esta dansa, una de les primeres que van dependre de les seues mans, es compartisca en oració per la seva ànima. En honor a ell, ballarem la dansa del velatori.
mateix any, en el 95, a l'Enllaç Perquique feren la primera actuació, que dit siga de pas de pura continuïtat fins a l'actualitat. Els conto. Quan arriba la festa fallera, el Drac Calat se queda i pren possessió de l'escalinata de la llonja, perquè allí és on feren aquesta primera actuació. Ells ballen, toquen i canten per al nombrós públic que visita València per aquests dies. I és una manera d'engrandir, si cal, la festa fallera. El Drac Calat rememora en esta dansa aquella primera actuació de fa 20 anys a la llonja. Interpretaran a continuació l'Uc de la Marxotera. i aconseguir tindre una bona rondalla que des dels seus inicis dirigeix fins a l'actualitat Fernando Gea. També han comptat sempre amb bons cantadors i a poc anaren ampliant el número de balladors, actuant en molts pobles de la Comunitat Valenciana. Ja tenim preparats els balladors, treballaran al so de la rondalla el banc de 4 del poble de Benigànim. Thank you.
de barri o participant en dansaires populars com el del Carmen, la del Mocadoret, 9 d'octubre, Sant Bult, Sant Antoni, la de l'Arròs al Forn, la que van per tota l'Horta Valenciana, per ahir per la Vega, i com no, la dansa que se li ofereix a la patrona dels valencians, la Mare de Déu dels Desemparats. Se preocupen per fer festa a persones i grups desfavorits de la societat. Ells han actuat en el Cotolengo del Valralegre per als vellers de Santa Mònica, per a persones discapacitades de bona gent. També han actuat per a Creu Roja, la Casa de la Caritat de València. I es van interpretar a continuació un ball que ells estimen molt, l'han ballat molt, el Fandango de Ayora. Pues me diuen que la Jota de Banyeres, no passa res. Canviem i s'ha acabat. Sentarem a la carn, Jota de Banyeres. Però també ho vam fer a través dels cursos de la Federació de Folklore Valencià, que sempre posava l'abast als ballaors. Ells participaven i d'ahir també han tret la seva fons. Bé, doncs,
ells deprenen, ells també difonen a través de les seues actuacions i l'última part seria que també aporten el seu graner de sorra, de manera que han investigat un poc i aquest ball que s'havia perdut en el Jingle del Monací. El Dracalat avui en dia té escola de dansa i també té escola de rondalla. I ara sí, crec que no m'equivoque, serà el Fandango, xiquets? Ah, doncs ara no m'equivoque, Fandango de Vida. Adés es nomenava les actuacions benèfiques que ells feien. Doncs bé, cal ressaltar la col·laboració que fa el Dracalat en el grup de danses El Milagro de Fontilles, un grup folclòric que sols actua el dia de l'embat en benefici dels malalts de la lepra d'este sanatori i en qualsevol acte que fa per a recaudar fons per a d'esta terrible malaltia.
En 2008, lo Dracalat se van unir a aquest gran grup, El Milagro, aportant músics, cantaors, ballaors, i a més ens deixaven la seva seu per a poder assajar, que en som un fum i no cabem en cap lloc. Es van interpretar a continuació i ese bolero que diuen que és el bolero més gran, el bolero pla. Thank
excel·lència, el cant d'estil, i també cançonetes populars. A continuació, nostra cantadora Pepita va interpretar l'havanera Les Figueretes. Senyores i senyors, la dansa de la magrana.
és una peça que és peça per a tocar per a un dolçainer. I he de dir que Pepe és un virtuós de la música, a banda de que en saca un to, toca qualsevol instrument musical. Així que Pepe, encara que aquest xico de fallo, això no ho ha notat ningú, al contrari, es quedarà un placer. Com abans s'ha comentat, el Drac Alat intenten sempre en les seves actuacions introduir el cant d'estil. En l'acte d'avui no podia ser menys, no podia faltar en el seu 20 aniversari. Els nostres cantadors ja els tenim a punt. I així tenim el xiquet de Burgessot, com a ell li agrada que li diguen, perquè és d'aquest poble i se sent orgullós, a més de sentir-se orgullós de ser valencià, que sempre... Sí. Bé, doncs, ell es va cantar aquest cant d'estil que tant ens identifica als valencians. És un cant, podríem dir que és de treball. El llauraor, antigament, quan anava a l'horta, cantava alegre, cantava ben a gust i no li calia rondalles, anava compassat per el tro de l'haca. I cantava allò que més s'estimava, a la seva dona i a la terra, que era el que li donava el sostén. Així tenim a Frank, que ens va interpretar 1 i 2. Va interpretar un altre cant d'estil. Jo sempre pense que aquest tipus de cant té aroma àrab, perquè pense que de tots ells és el que més influència té de l'època dels moros. Si el Riadès era un cant de treball, este podríem dir que és un cant de ronda, i la melodia que té, tan harmoniosa, és molt apropiada per a cantar-li a l'amor. I així ho farà Pepita, en eixa veu que té, encara que no vol que ho diga. Ella canta en maestria, en gust i en elegància. Pepita la de Rosa.
en què pensaven presentar-se al concurs de Sonoladipo. I ho van fer en 3 ocasions. Avui van a posar en escena una d'elles dedicant-se-la a vostès en moltèstica. I us conte el que va passar. Resulta que volien posar una tradició, cantar alguna cançoneta, i els va ajudar Victoria Puigaltalagón, una senyora que contava una tradició que hi havia en el poble de Catarroja i que a ella li la va contar tantes voltes sa mare. Sa mare, quan era joveneta, això era a finals del segle XIX, anava a cosir i a brodar, dependre, a un talleret que hi havia en les casetes de Sidor, un barri del mencionat poble. Allí les xiques deprenien, se feien el seu aixovar, era quan se casaren, però clar, si estaven tota la vesprada allí, al final es cansaven i aprofitaven un ratet per a descansar, però no era per estar mà sobre mà, sinó quan venien els xics jóvens de la casa, elles s'alçaven a ballar i cantar. I pensat i fet, el grup de danses aprofitar aquesta tradició per acoblar-li una música molt coneguda popular de la Dindín. Així els tenen, vegin l'escena.
Valenciana, col·laborant en dita entitat cada volta que se'l requereix. Ells participen cada any en aquest festival internacional que se celebra a final d'agost en la plaça de la Mare de Déu de València. Va treballar a continuació les valencianes que es ballen en l'horta de nostra terra. danses, com els he dit adés, col·labora en aquest grup del Milano, però no només en aquest dia que se li fa la festa en el Ball Valencià als Malaltets de Montilles, sinó en una altra ocasió on col·labora en ells junt a la penya d'Alcoi de Fontilles. I diran, i això com és? Perquè Alcoi té fama de moros i cristians. Pues sí, senyor. Allí que estan ells, junt a aquest milagre, desfilant en l'entrada mora i cristiana. I no sabeu vostès quina alegria els donem quan tenem aquelles persones que estan malaltetes.
Grup de danses Lo Dracalat va interpretar la jota de les Useres. Quan el grup de danses Lo Dracalat, en l'any 2009, crec que va ser, va viure, jo crec que un somni, formar part del grup de la Federació de Folklore de la Comunitat Valenciana, com tantes i tantes voltes havia succeït, però en aquesta ocasió participant en el Festival de la Ciutat de Khmelnytskyi, en Ucrània. L'experiència els asseguro que va ser inolvidable. Van a ballar per a tots vostès com de gust el Bolero de Castelló.
la federació viatjant a Albacete, que si no està tan lluny, escolta, és una ciutat preciosa. I allí també van anar a representar València en el festival que es va realitzar en un lloc molt emblemàtic. Tant és així que crec que només n'hi ha dos en Espanya, el de Madrid i el d'Albacete. És el Teatre Circ. I l'Odra Calat participar en moltíssima il·lusió. A tots vostès va dedicar el copeo que es balla en Ontinyent. Esta és l'última. Finalitzem l'arte dedicant-nos amb molt d'estima al Fandango de A3. Per la meva banda dir-los moltíssimes gràcies per la seva presència i sobretot per l'atenció que us han dispensat i no diguem aquests aplausos tan carinyosos. I és que pareixia que la claca estava a comprar. És que tot el món aplaudir les ganes que era massa. Besos, perquè és que se ho heu ballat. Vaig al públic.
va dirigir unes paroletes. Ha sido un placer para nosotros el haber podido ofreceros esta gala de valencianía en un lugar tan emblemático de la ciudad de Valencia como es el Palau de la Música. Y con esta última danza nos despedimos. Buenas noches a todos y una vez más agradecer vuestros aplausos y vuestro calor. Gracias.